El cuiner, però, diu que dels fogons d'un restaurant ja se n'ha cansat. No m'interessa per res. No fa 30 anys, no he estat. No ha aparcat ni molt manco, però, la faceta investigadora, creativa i innovadora que sempre ha caracteritzat la seva cuina. Avui en dia estem menjant coneixement. Tot i això, diu que no té el secret de l'èxit i que tampoc no creu en els gurus que asseguren tenir-lo. Jo te puc dir los ingredients de la nostra recepta, de la nostra, no que serà la teva. La gent que entendrà això, que no n'hi ha receptes màgiques, sinó molt fàcil, agafem, copiem Zara, Inditex, lo fem igual i demà muntem una empresa. I va més enllà, amb un missatge clar per als que es postulen per destacar amb idees creatives i innovadores, perquè precisament això, la innovació i la creativitat, no s'ha de limitar, diu, al producte. Demà muntaríem un restaurant de cuina popular mallorquina i podria ser innovador en moltes coses que no és el menjar, però podria ser innovador en el sistema de reserves, en el sistema de comunicar-lo, en el sistema de comercialitzar-lo. De Ferran Adrià s'ha dit que és el millor xef de la darrera dècada. Això l'obliga, assegura, a ser molt ètic i honest, però res del que es digui d'ell té cap sentit, afegeix, sense el bulli. El Ferran Adrià està cansat del Ferran Adrià. Però és el bulli l'important, no Ferran Adrià. Ferran Adrià ha apagat els fogons del bulli ja fa 4 anys i mig, però en tot aquest temps no ha aturat, enllaça un projecte rere un altre. Per l'any que ve ja en prepara un d'educatiu amb Disney sobre alimentació sana. I per cert, Adrià no tindrà temps, ha dit, d'anar avui a Mallorca de restaurants, però si pogués triar el menú, ho tindria bastant clar. Home, una muralla costa, no?